És com una obsessió. No m'ho trec del cap. Tot em recorda una cursa de motos. No pateixis. Compra les teves entrades i vine'ns a veure aviat. Viu l'espectacle de les motos al circuit el 12, 13 i 14 de juny. Compra les teves entrades a circuitcat.com. Vine, no t'ho pensis més.